Bon dia, amigues i amics de Compromís. Estem així en el Parlament Europeu, en Brussel·les, en el vostre Parlament. Sempre dic en una setmana carregada d'activitats, però esta setmana no seria veritat. Demà dijous i divendres és festiu en Bèlgica, així que esta setmana ha sigut molt tranquil·la. Algunes reunions, alguns debats, però francament molt més tranquil·la del que és habitual. I jo aprofitaré demà per a tornar a la terreta, tornar al País Valencià a buscar el bon horatge, perquè així estem en primavera, però encara fa molt de fred. I esta setmana és obligatori parlar de la filtració que ha denunciat Greenpeace, la filtració d'aixòs papers i la documentació al respecte del TTIP, del Tractat de Lliure Comerç entre Estats Units i la Unió Europea, que s'està negociant d'una forma, com sabeu, molt secreta. Recordeu aquell vídeo meu de Jordi Sebastià i la cambra secreta del TTIP, on denunciava tots els problemes que teníem els eurodiputats per accedir a la documentació sobre aquesta negociació. La filtració que ha denunciat Greenpeace, que ha posat a l'abast de qui vulga llegir aquells documents, demostra que nosaltres ja havíem dit que aquest tractat per part dels americans és una oportunitat per a imposar-nos les seues condicions de producció, que no pensen renunciar a hormonar les seues carns, que no pensen renunciar a utilitzar transgènics i a utilitzar diversos pesticides que així estan prohibits, que no pensen reconèixer el principi de precaució, és el principi que aplica la Unió Europea a qualsevol nou producte que no pot ser utilitzat si abans no s'ha comprovat que és innocu per als éssers humans, i que no pensen respectar les denominacions d'origen. Ja sabeu que és un dels debats fonamentals en aquesta negociació. Els americans no entenen allò de la denominació d'origen, que per a nosaltres és fonamental. Es tracta de produir productes de qualitat que tenen una tradició, que estan arrelats a un territori, a una cultura i a una forma de fer. Ells això no ho entenen i a més no estan dispostos a respectar-ho. Per tant, més informació, més arguments que donen suport a la nostra postura. Ja s'havia filtrat un document del Departament d'Agricultura dels Estats Units on deia clarament que en aquest tractat els grans beneficiats serien els americans, els grans productors americans, perquè els llauradors xicotets familiars americans, que també n'hi ha, òbviament també hi siguen molt escaldats si això s'aplicava. Per tant, continuem amb la nostra feina, no al TTIP, ho tenim molt clar, i si no és el model de progrés que volem, no volem un progrés basat en moure mercaderia d'un costat a l'altre, i aquest dogma del neoliberalisme, que pensa que quan més comerç n'hi ha i més diners hi ha en moviment, tots hi siguin beneficiats. Ja s'ha vist que això no és veritat, hi siguin beneficiats uns quants, que són els que després se'n van i apareixen en els papers de Panamà. I si no és el nostre model de creixement, no volem més moviment que contribueix a l'escalfament global, volem respectar els límits del planeta, volem ser respectuosos amb els estàndards socials i mediambientals i sanitaris que tenim a Europa, i per tant no al TTIP. Ara encara amb més raons que ja s'han fet públiques. En això estem treballant i en això lluitarem així al Parlament Europeu a Brussel·les, al vostre Parlament.